Realment, a mi me ve de xicotet. El meu pare realment apenas sabia llegir i escriure i m'ensenyava com, a base de refrans, a base de dites, m'ensenyava. Claro, eixa sembra que me va ficar a mi de xicotet va fructificar quan jo me vaig jubilar. Ja portava 10 anys fent senderisme i recollint refrans per tot arreu de la Comunitat Valenciana. Entonces, quan me plantegé fer un llibre de refrans que fos diferent a lo que hi havia, perquè vaig observar que en castellà hi havia molts llibres, però en valencià hi havia poquets. Entonces jo volia fer un llibre de refrans molt personalitzat i molt adaptat a l'escola, de manera que resultara un llibre amè, fàcil de llegir i entretengut. Realment jo ja sabia alguns refrans, però quan ve la forma definitiva és quan jo me jubile, me fico en el Politécnic, en la Sènior, en la Universitat Sènior, allí me fico en un grup de senderisme i entonces estic 10 anys viatjant per tota la Comunitat Valenciana i allà on paràvem a dinar, en qualsevol bar, me n'anava a la dona o a l'home més vell que estava allí en el bar i els preguntava per costums i formes i refrans que tenien en aquest poble. Jo anava anotant-ho. Ha sigut una llavors de 10 anys molt laboriosa, però com la tasca la feia tan a gust, no me donava compte del que feia. A mi m'ha quedat el primer que me va ensenyar el meu pare, que és Miguel, fes bé i no facis mal, i altre sermó no cal. Jo aconsello que aquest llibre el tingui a tot el món, perquè a part de que està condensat els arrels culturals de lo que és el valencianisme, és un llibre que és com una filosofia de vida. Per a què serveix? Serveix per aterrissar en el que és la realitat. El refranyer no se casa amb ningú, diu les veritats.